Ens podem escoltar i veure cada matí a l'Ara i Aquí. Cada vespre ens podem escoltar els records vius, al cap de setmana el programa de versions, el de Tot i Força, però hi ha un punt de trobada ineludible, és l'Això ja no va a missa. Un programa que es fa un rentat de cara 3 anys després, amb molts col·laboradors nous i moltes seccions noves. Ens ho passarem d'allò més bé. Vosaltres mateixos, jo ho dic tot aquí. Això ja no va a missa. De dilluns a dijous, de 12 a 1 del migdia, al 94.2 de l'FM.